Aquest mural està format per 3 fragments. La silueta del poble de Verdú, un conjunt de persones cantant caramelles i la figura d'home amb cistella, característica de les cantades de caramelles. Les caramelles són cançons de caràcter festiu que es canten per celebrar la resurrecció de Jesucrist, el diumenge de Pasqua. Els cantaires porten una cistella situada a damunt d'una llarga vara o ballesta, perquè la gent que escolta des dels balcons i finestres hi puguen oferir queviures, o avui en dia diners, per agrair-los les cantades i la celebració de la Pasqua. A Verdú, cada diumenge de Pasqua es canten les caramelles, una tradició ben viva.